millores centre educatiu. Forca ja ha modificat i aprovat el nou projecte del Pla Edificant d'Ampliació del CRA Els Ports, un projecte que presenta millores en l'accessibilitat, en l'eficiència energètica i a més de la construcció de nous espais. Ara, des del consistori, esperem que el Consell Valencià doni llum verda al projecte per a la seva execució. Ple Vilafranca. El ple de l'Ajuntament de Vilafranca, celebrat aquest dilluns, ha aprovat modificacions de crèdits i ordenances fiscals reguladores d'impostos. A la sessió també es donava compte de la liquidació del pressupost general de l'exercici 2022, que ha deixat un remanent de tresoreria de més de 500.000 euros. Nou Ajuntament. El consistori Cintorra ha començat amb l'enderroc de la Casa del Sabater, on s'ubicaran les noves dependències municipals. Gràcies a una ajuda del Pla Conviure de 500.000 d'euros, el consistori habilitarà aquest edifici per albergar les oficines de l'Ajuntament, així com altres serveis per al municipi. Denes de Morella. L'organització de la Trail Denes de Morella ja està immersa amb tots els preparatius per celebrar aquesta cita esportiva quan falten poc més de 2 mesos per a la seva celebració. Enguany, la tercera edició d'aquesta cita esportiva plegarà el pròxim 27 de maig. De moment, des de l'associació han signat el conveni de col·laboració anual amb l'Ajuntament per poder celebrar aquesta prova. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts 14 de febrer. Comencem. L'Ajuntament de Forcall ha modificat i aprovat el nou projecte d'ampliació del centre educatiu del CRA Els Ports. El projecte, inclòs dins del Pla Edificant de la Generalitat Valenciana, presenta millores en l'accessibilitat, l'eficiència energètica, a més de la construcció de nous espais. El següent pas és que el Consell Valencià doni llum verda al projecte per a la seva execució. Després de tenir en compte les peticions de la comunitat educativa que forma el CRA Els Ports amb seu a Forcall, l'Ajuntament d'aquesta localitat ha modificat i aprovat el nou projecte per a realitzar una important reforma a l'edifici que inclourà millores en l'accessibilitat i l'eficiència energètica, a més de la construcció de noves aules. En un principi s'havia optat per presentar un projecte diferent que només tenia en compte millores d'eficiència energètica per al col·legi. És una obra que des de la direcció, no, en aquest cas, ens demanaven. Van tindre ja fa uns quants mesos una reunió amb el director general de la Conselleria d'Educació, d'Infraestructures, en aquest cas, director general d'Infraestructures, el qual li vam exposar la necessitat, no, de fer dins del Pla Edificant les obres d'ampliació, sobretot, de l'espai de l'escola. En principi, originalment es van presentar a l'edificant amb un projecte que era la millora de l'eficiència energètica, que bàsicament era el canvi de tot el que són les finestres de l'edifici de les escoles, també canviar, pues, els radiadors antics i la instal·lació elèctrica. Però hem vist que en aquests últims anys, també pel més increment d'alumnat, les aules a poc a poc s'havien quedat més xicotetes, també quan van fer el menjador escolar, també van perdre ahir alguns espais que eren també comunitaris, com per exemple banys, etc., en la qual al final necessitàvem més aules. Ara el nou projecte, aprovat també, contempla millores d'accessibilitat i la creació de nous espais d'ensenyament i millores en el seu pati. Per tant, hem fet un projecte molt més ampli, que és el que hem aprovat pel pleno i hem enviat a la Conselleria en el Pla Edificant, de 800.000 euros, que també crearem en la zona del pati una ampliació, que serà a través de porxes, o sigui que la part del pati no se llevarà perquè hi haurà una part coberta, diguem, en porxes, i a la primera planta serà on estarà l'edificació de 2 aules més grans. Una que serà una aula multiusos, que actualment no hi havia, perquè se puguen fer esdeveniments comunitaris de tot el col·le, i una altra, una aula prou gran,
d'uns 50 metres quadrats per a ja grups també més grans d'escolars més grans. A la vegada també farem accessible per fi també el centre, ja que s'hi ficarà un ascensor per a comunicar aquestes plantes i aquesta primera planta que abans també de la part antiga no era accessible perquè se tenia que pujar per escales i en definitiva pues, bueno, el pati també a la seva vegada guanyarà una zona d'ombra i una zona també coberta davant les inclemències meteorològiques que abans quan plovia pues, no podien eixir el pati, ara hi haurà una zona també coberta. No? Caldrà esperar a veure si la Generalitat Valenciana dona llum verda en este projecte per a poder començar a parlar de l'execució de l'obra. El ple de l'Ajuntament de Vilafranca, celebrat aquest dilluns, ha aprovat modificacions de crèdits i ordenances fiscals reguladores d'impostos. A la sessió també es donava compte de la liquidació del pressupost general de l'exercici 2022, que ha deixat uns remanents de tresoreria de més de 500.000 euros. Com cada segon dilluns de mes, l'Ajuntament de Vilafranca ha celebrat el seu ple ordinari, una sessió amb diferents absències de regidors del grup socialista i en la que es tractaven qüestions importants per al funcionament del municipi. En primer lloc, s'aprovava el segon pla d'igualtat de l'Ajuntament de Vilafranca, que molt prompte començarà a aplicar-se per part del consistori. En aquest plenari del mes de març sí que hem portat alguns punts importants, com és pues, l'aprovació del segon pla d'igualtat de l'Ajuntament de Vilafranca. Pues, la veritat és que després d'haver fet una comissió d'igualtat i haver negociat els punts més importants, pues, el que nosaltres volem és pues, això, pues, que hi haguem polítiques que integren la igualtat del tracte, de les oportunitats entre els homes i les dones, i bé, en quan estigui pues, allà que i el tenim ara aprovat, el ficarem i l'implantarem ja i l'aplicarem en l'Ajuntament de Vilafranca. En l'apartat econòmic es comptava en aquesta sessió de març amb un important seguit de punts a tractar. Modificacions de crèdits i d'ordenances fiscals reguladores d'impostos van ser aprovades per l'Ajuntament. També hem aprovat dos modificacions de crèdits i també pues hem aprovat tres ordenances, una d'elles ha sigut la de l'impost sobre els béns immobles en els sistemes d'aprofitament tèrmic solar i també d'autoconsum, en el qual pues, totes les persones que demanen esta bonificació serà una bonificació del 25% en l'IBI i esta bonificació tindrà caràcter per a posar d'aplicació a l'any següent que la persona pues, hagi fet la sol·licitud. Després també hem aprovat la modificació parcial de l'ordenança de l'impost de construccions i instal·lacions, en la qual pues, també una miqueta influís esta bonificació, perquè en aquestes llicències l'impost per a demanar aquestes llicències pues, serà aquestes bonificacions serà per a les obres que siguin per a l'aprofitament tèrmic o elèctric o solar. I també pues, hem ficat, teníem també per modificar el tipus del gravamen del 4% per a les construccions i instal·lacions que estan en sòl no urbanitzable. Després també pues, hem aprovat una ordenança reguladora per al funcionament d'unes bicicletes que ha adquirit l'Ajuntament per a poder fer promoció de l'esport i del turisme en Vilafranca. Estem apostant pues, per a que la gent també tingui un altre modo de pues, eixir a la muntanya o eixir per el municipi de Vilafranca amb aquestes bicicletes. En aquest ple es ratificaven diferents resolucions que afecten a les subvencions de projectes per a la zona industrial i també la inclusió del municipi al Pla Ceràmic de Regeneració Urbana per als exercicis 2023-2024. Hem ratificat dos decrets, un de que es van demanar per a fer el compromís de que si ens donen la subvenció de millores per als polígons que puguem pues, això, pues, tindre el compromís de que si se'ns dona esta subvenció que puguem aportar en el cas de que fora necessari si excedeix de la subvenció el compromís de poder pagar-lo a l'Ajuntament. Hem ratificat eixe decret i després pues, també el d'incloure i passar per plenari el CRU que hem demanat també a la Diputació del Pla Ceràmic que, bueno, que també ens pues, han inclòs dins dels ajuntaments que han entrat i bé, pues, a veure si a algun arquitecte li agrada el nostre projecte de remodelació de la Casa de la Cultura i podem pues, fer-lo viable. L'Ajuntament de Vilafranca té previst també construir una nau a la zona industrial de la Foz per tal de fomentar l'ocupació i l'instal·lació d'activitats que potencien l'economia.
En la subvenció de millores per a infraestructures com els polígons i eixos enclaus, sí que el que hem demanat ha sigut el realitzar una nau per a la finalitat de que després de tindre aquesta nau feta pues, es pugui realitzar poquet a poquet un viver d'empreses o per a que qualsevol negoci pugui instal·lar-se dins d'aquesta nau, com si fos una espècie de despatxos o una espècie de sales per a poder un poquet reactivar l'economia i que la gent pues, tinga ganes d'emprendre i inicialment no tinga lloc que es pugui fer per este mig. Sí que és veritat que l'han demanada, encara no sabem si ens la donaran, però bueno, l'Ajuntament pues, pensem que tenim que apostar per això i ho estem fent. Un altre dels punts tractats i dels que es donava en compte va ser la liquidació general de l'exercici 2022 i que ha aportat remanents de tresoreria per a l'Ajuntament. Però també pues, hem donat compte de la liquidació del pressupost general del 2022 que ha sigut positiva. Hem tingut un remanents de tesoreria que són de 545.718 en 10 euros i bé, pues, ara es remetrà aquesta documentació a Hisenda i a la Comunitat Valenciana i ja disposarien d'estos diners encara. Una sessió en la que, donada la proximitat amb el Dia Internacional de la Dona, es va fer lectura de la declaració institucional del 8 de març a càrrec de la regidora de Benestar Social, Rebeca Andrés. Als precs i preguntes fets pel Grup Popular i Compromís per Vilafranca s'informava que les obres a l'Avinguda de Castelló es reanudaran la propera setmana. El projecte de construcció del nou Ajuntament de Cinctorres entra en una nova fase. Ara s'ha procedit a l'enderroc de la Casa del Sabater, on s'instal·laran les noves dependències municipals, a més d'altres serveis per al municipi gràcies a l'ajuda del Pla Conviure de 500.000 d'euros. Des del consistori esperen que els treballs tinguin una durada d'un mes aproximadament. A Cinctorres, enfront de les actuals dependències municipals, han començat ja els treballs d'enderroc de l'edifici que ha d'albergar el nou Ajuntament, el que popularment es coneix com a Casa del Sabater. L'obra tindrà una durada aproximadament de mes i mig. A través de l'ajuda del Pla Conviure, valorada en 500.000 d'euros, es podrà escometre l'enderroc i la construcció del nou edifici, que també esperen que pugui albergar altres serveis per al municipi. S'han ficat a fer l'enderroc esta mateixa setmana i bueno, esperem que dure pues, màxim un mes i mig o aixina i ja poder començar l'obra lo antes possible que bueno, ja estem en la execució de la redacció del projecte. Són d'una ajuda que ens va donar la Generalitat que ascendeix a 500.000 euros i és del pla Conviure que així al municipi van a fer-se dos actuacions que són, bueno, per una banda, la Diputació de Castelló fa la rehabilitació del Palau de Sant Joan i nosaltres bueno, vam adquirir unes vivendes enfront de l'Ajuntament i bé, pues, ahí farem la nova seu de l'Ajuntament que bueno, estem mirant que pugui tindre també serveis socials i altres necessitats que té la gent al poble poder-les abastir a aquest edifici. A més, una vegada completat el trasllat a la nova seu, l'Ajuntament de Cinctorres planteja rehabilitar l'actual i històric edifici consistorial i poder aprofitar les seves estances per a usos culturals, i d'esta manera donar més visibilitat a veritables joies que allí es guarden com el retaule de Sant Pere. Paral·lelament a aquesta actuació també anem a rehabilitar l'Ajuntament actual per donar-li pues, una imatge ja també més de, bueno, de l'època que és i tal, en pintant-lo i rehabilitant-lo un poc per dins, acondicionant-lo i això perquè bueno, en un futur poder-lo fer visitable, no? Perquè ja que tenim el valor del retaule de Sant Pere i això, tenim la presó i tal a les instal·lacions, pues, bueno, en quan ens traslladem en front, poder donar-li a l'edifici actual pues, un ús ja més, això, més cultural. Durant aquest any s'espera avançar en gran part en este projecte amb la intenció de poder millorar els serveis que es presten als veïns de Cinctorres. La Generalitat Valenciana ha iniciat unes noves actuacions de millora a camins rurals del terme de Morella, uns treballs de consolidació i millora de les vies que tindran lloc en més de 20 quilòmetres de camins rurals. La Generalitat Valenciana porta endavant diferents actuacions als montes públics del terme municipal de Morella per a conservar els camins rurals que els recorren, així com mantindre també els accessos des de les vies principals.
Ara mateix els esforços estan centrant en la part de la carcellera, concretament en la zona de Torrenguaita, on s'estan realitzant accions per a millorar el nivell del camí rural. Estem així al camí d'accés, diguem, al monte públic de Torrenguaita, el que és el tros de la carcellera, i bueno, ja són unes millores que ja vam explicar, crec que a finals d'any, que van començar va fer directament la conselleria, unes millores que se traten sobretot de camins interns de montes públics, però que a la vegada també els ho vam sol·licitar i bueno, van dir que és lògic que també pues arreglen els camins d'accés a aquests montes públics. També s'ha actuat en altres montes públics i els seus accessos, com és el cas del monte públic d'Herbeset o el de Vallivana, concretament així en la ruta que segueix la rogativa. Millores importants, han treballat a sistema a esta zona, han treballat, que potser sigui la més important i la que més tros hi ha, han treballat dins de lo que és el monte públic de Torrenguaita i així ara estan millorant el camí d'accés que va per la carcellera. També al mateix temps han millorat este mateix camí que dona eixida o accés a la carretera de Castell de Cabres, i allí també, en la mateixa zona, també han estat actuant en una zona dins del monte públic d'Herbeset, tant també el mateix dins del monte públic com els camins que donen accés, que també des de l'Ajuntament en el seu dia vam tramitar les autoritzacions en els propietaris privats, ja que com se traten de finques privades, doncs, es requereixen de les autoritzacions d'ells. I també, per últim, també s'ha actuat a la zona del monte públic de Vallivana, el que sí que el camí que coneixem els morellans, perquè és el camí que baixa a la rogativa, el que va des de la carretera de Vallibona fins al pont de la Bota, en aquest camí també han estat actuant i han millorat el seu estat. Per un costat fan els treballs de terra, diguem, treballen el que és el firme de la pista i també realitzen treballs de neteja dels laterals. Aquests treballs són de consolidació i millora de les vies, emprant en cada cas tècniques diferents per a cada situació. El projecte compta en un pressupost de 180.000 euros i s'espera actuar en 21 quilòmetres de camins per tot el terme. Es tracta de consolidació del camí, doncs depèn zones. Així, per exemple, sí que, com ara heu pogut veure, hi havia una zona que els usuaris del camí ens van dir que és una zona problemàtica, que s'embassa molt quan plou, i doncs en aquesta zona, per exemple, els hem estat parlant amb els encarregats i demés i han reomplit en material d'altres zones perquè quede millor. Pues depèn, cada zona necessita un tipus de tractament i això sí que destacar, per exemple, aquesta zona, pues això era una zona molt demandada, que és una zona molt, molt problemàtica quan plou, que s'inunda i és un terreny molt, molt argilós. I d'aquesta manera pues creiem que s'evitarà aquests trams i estaran millor. En aquesta actuació, si no recordo mal, crec que el projecte contemplava uns 21 quilòmetres, que ja no és poc, 21 quilòmetres de pista, i un pressupost al voltant de 188.000 euros, o sigui, ja és una actuació prou important, i crec que igual són aquests quilòmetres, són els que treballen dins dels montes públics, que eren els que pròpiament estaven en el projecte. Després crec que la part de fora encara és una ampliació, la part de fora, vull dir, els camins d'accés al monte públic encara seran més quilòmetres de descrèdit. En properes setmanes també començarà una ronda de treballs amb la maquinària de la Diputació de Castelló per actuar en altres zones que també necessiten una reparació. També recordar, bueno, que a part d'aquests treballs que, com dic, ha realitzat directament la conselleria, ara a finals de març, principis d'abril, també continuarem en els treballs que venim fent tots els anys, gràcies a la maquinària que ens presta la Diputació, i com dic, pues això, també estarem uns dies per ací actuant en algunes zones, com fem sempre, pues intentant anar recorrent tot el terme, que com, pues bueno, ja, com ja sabem i sempre diem, és tan gran que podrien estar continuament treballant, però que bueno, pues si any rere any es van fent a trams, sempre estan els camins en millors condicions. Entrem en temps d'esports per repassar ara en el nostre company Víctor Tena els dos partits de futbol base d'aquest cap de setmana. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar els partits del Sports Futbol Club del passat cap de setmana. No vam tindre futbol 11 en aquesta oportunitat, ja que els partits d'este cap de setmana s'havien ja jugat per part dels equips dels ports, i en futbol 8 n'hi havia descans en este primer cap de setmana de les festes de Castelló, encara que l'Aleví A i el Benjamí recuperaven partits que en el seu dia van ser suspesos per causes meteorològiques.
Un partit va ser a Vilafranca, l'altre a Morella. A Morella van jugar els alevins A, el Cerrito a Vilafranca, el Benjamí. Un, el de l'Alevi, va acabar amb victòria, el del Benjamí amb empat. En encontre disputat al camp de la fàbrica de Giner de Morella, els Porcha Alevi a 8, Huracán Vila-real a 2, clara victòria del conjunt de l'Alevi A en un encontre en el qual va ser clara la superioritat del conjunt local per aconseguir aquest resultat. Els Porcha Alevi a 8, Huracán Vila-real 2. I per la seva part, el Benjamí, al camp del Cerrito de Vilafranca, jugava un trepidant partit contra el club de futbol La Vila Vella, que acabava amb empat i amb molts gols, empat a 5. El Sport Futbol Club Benjamí 5, Club de Futbol La Vila Vella 5, va ser el resultat del partit. Emoció, un encontre molt igualat, molt equilibrat, amb alternatives, i al final empat a 5 gols entre el Benjamí dels Ports i el de la Vila Vella. Per tant, este és el repàs d'aquests dos partits que quedaven pendents i que es van recuperar este dissabte 11 de març. L'Ajuntament de Morella i l'Associació d'Enes de Morella han signat el seu conveni de col·laboració anual entre les dues institucions quan falten 2 mesos i mig de la celebració de la cursa. La tercera edició de la Trail d'Enes de Morella arribarà el pròxim 27 de maig i per a la qual continuen obertes les inscripcions. Com cada any, l'Ajuntament ha signat amb Enes de Morella el seu conveni col·laborador per a l'organització de l'esdeveniment esportiu que en aquesta ocasió es celebrarà el dissabte 27 de maig i que arriba a la seva tercera edició. Una prova organitzada des del municipi i que cada any compta amb un major volum de participants. Bé, acabem de signar el conveni de col·laboració amb Enes de Morella per a donar suport a aquesta prova esportiva que, com sabeu, en els anys anteriors ha donat tan bon resultat. Sobretot destacar que és una prova organitzada des d'ací, organitzada per gent del poble, però d'una manera molt professional, apostant per cuidar molt tant als corredors i corredores com a la gent que també ajuda a fer-la possible, com són els voluntaris. Des de l'Associació d'Enes de Morella es mostraven satisfets amb el recolzament que reben des del consistori. Es troben treballant ja amb intensitat de cara a les curses que tindran lloc el 27 de maig amb distàncies de 14, 25 i 45 quilòmetres. Com tots els anys, firmem el conveni a l'Ajuntament. Des de l'Associació d'Enes de Morella agraïm sempre el suport que tenim. I res, comentar-vos que el 27, com ja ha dit bé Ramsès, el 27 de maig serà la carrera. I animem a tota la gent que vulgui participar o com a voluntaris, que pront començarem a contactar amb ells. I també farem com l'any passat, tindrem el divendres pel matí una carrera per als tots els xiquets del col·le. L'organització de la prova està rebent ja moltes inscripcions que enguany es realitzen per mediació del seu portal web. A falta de 2 mesos i mig per a la tercera edició del Enes de Morella, les inscripcions porten molt bona marxa. Pues a altures d'ara tenim ja 422 escrits, estem molt contents perquè portem molt bon ritme, millor que els altres anys. I res, el que hem dit, vos animem a tots a participar d'una manera o d'una altra i esperem que sigui un gran cap de setmana d'esport a Morella. Morella forma part de l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanya, que enguany ha preparat la primera edició de la Copa Es Muntanyes, que aglutinarà diferents proves esportives entre les que s'inclou el d'Enes de Morella. Des de l'Ajuntament, en aquest conveni, tant donem un suport econòmic com, evidentment, tota la cessió d'infraestructures necessàries i el que diem, que sigui un cap de setmana ple d'esport, ple de convivència, ple de participació. I després també comentar una novetat important. Com sabeu, el municipi de Morella formem part d'Es Muntanyes, que és l'Associació Nacional de Municipis de Muntanya. De fet, vam ser un dels anys la capital espanyola de la muntanya i enguany han llançat una nova iniciativa que es tracta de la Copa Es Muntanyes, on s'unixen, per dir-ho d'alguna manera, en aquest cas 5 proves, entre elles d'Enes de Morella, com no pot ser d'altra manera, i el que es pretén des de l'associació és posar en valor aquestes iniciatives que se fan des dels pobles i donar major difusió. Esperem també que inclús alguns corredors, alguns participants, puguem participar bé a les 5 o bé a diverses de les carreres. Les altres carreres tenen lloc a Insa, a Candelario, a Tejeda
i a Sobrescòvio, que de fet són tots els municipis, excepte Tejeda, són els quatre municipis que hem sigut anteriorment capitals de la muntanya espanyola, i a més el municipi de Tejeda, que també té pues, una carrera bastant referent i també s'ha fet un congrés fa poc allí. No? Com dic, pues, bueno, des d'ací agrair aquesta iniciativa de muntanyes i pues, esperem, no?, que també pues, sigui una altra ajudeta en quant a la promoció, en quant a la difusió, en quant a reconèixer aquestes carreres que se fan, com dic, des dels pobles i d'una manera pues, tan ben feta com és el cas de Denes de Morella. Un conveni de col·laboració que, evidentment, ajuda de forma important a l'associació Denes de Morella en tot allò referent a l'organització d'una prova amb un important nombre de participants i també de voluntaris o col·laboradors totalment imprescindibles per a la celebració d'un esdeveniment que arribarà a Morella el 27 de maig. En meteorologia, aquest dimarts s'ha posat fi al periple calorós de les darreres jornades, amb mínimes que ja tornen a ser baixes. A més, dia amb alerta groga per vents del nord. Nosaltres acabem així el temps d'informació d'avui, però ja saben que a nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Maig amb núvols i sol que ha posat fi al periple calorós de les darreres jornades. Alerta groga per vents de noroest i nord i descens important de les temperatures respecte a la jornada anterior. Les mínimes també han estat més baixes. La temperatura mínima de la passada matinada a la comarca dels Ports han estat els 3,6 graus marcats a Coratxà i els 3,9 enregistrats a Castellfort. Les màximes van ser molt altes, fregant en algun cas els 30 graus. Destaca la de Sorita amb 28,2 graus. A Herbers la màxima va ser de 26,3 graus i a Morella i Vallibona de 26,2. Per dimecres i dijous pujaran novament les temperatures, si bé lluny dels valors d'aquest passat cap de setmana i del dilluns. Dimecres amb domini del sol i vents deserts, fluixos o moderats. Dijous també assolellat i amb vents de component sud. Pugen les màximes, si bé les mínimes patiran pocs canvis els propers dies.